Tenim una pàgina escanejada, un text escanejat i volem tractar-lo, editar-lo. Llavors el que podem fer és anar a la pàgina aquesta, onlineocr.net, seleccionar l'arxiu, en aquest cas l'arxiu és mesura, seleccionem l'idioma, català, i Microsoft Word ja està bé. Ens diu que entrem al captcha 29 54 51. Ara ja el tenim. El que farem és veure els errors que coneix, o sigui, traduït a l'arxiu, i mirem els errors en el text original. Primer, si algun dels errors ens el marca el corrector. Aquí diu Angelo, crideu Angelo i pregueu-li. I pregueu-li que vingui. Aquí tenim un error. Haurem de fer que coincideixin al final de cada línia. Llavors surt un servidor, això és teatre, aquest text és teatre, és Shakespeare. Per tant, hem d'anar mirant-ho més sovint. Per anomenament desitjaríem que no us n'apartéssiu. No us n'apartéssiu. No us n'apartéssiu. El servei, diu Àngelo. I això ho aniríem fent tota l'estona. Si hi ha molts errors més. Si hi ha molts errors, el servidor. Què en penseu vos? Què més? Bé cal que ho sapigueu. Bé cal que ho sapigueu. Com ho sé? Com s'escriu originalment? Perquè tinc el text. L'arxiu que he pujat és el text original. Per una estima, per una estima tota particular. Ja hem escollit en la vostra absència. Com penseu? Escalos, com que és teatre, això ens està introduint el diàleg de l'escalos. D'obtenir, en principi aquest no estaria malament, Àngelo no estaria malament, el duc, ara és la part del duc, entre Àngelo, això és el text d'Àngelo, escolta el duc, escolta l'Àngelo, això ara només es tractaria de respectar els paràgrafs. Resplendíssim, sí. En principi no tindríem cap problema. Excel·lència. Sí, normalment les L's geminades no ens les posa bé. Àngelo, el deia escalos, Àngelo. Adéu-siau. Ara ja tindríem. El 13 és del número de pàgina, per tant no l'agafaríem. Posaríem aquí, copiaríem i ho introduïríem en un text. I si cal, i ara ja ho tindríem. A partir d'aquí ja podríem editar, comptar les paraules, buscar les lletres que ens interessi.